Som 3 grups de gent treballant aquí. I aquí ho tenim tot. I vosaltres sou el nucli d'això. Per acabar, us sento una última cosa. Ja tens, però vull dir que... Sí, ho sento, ja és l'últim. Sobre aquest tema li demano, si us plau, que es documenti una miqueta més. I després va venir l'altre dia un senyor molt amable, ahir a casa meva, em va picar la porteria donant-me això. Això, jo no sé qui li ha donat a vostè la dada de la meva adreça de casa, jo no ho sé, i no sé si això és legal. En quin carrer vius? Perquè probablement està per aquí, perquè és una cosa que fem nosaltres personalment. Jo ho sento, però no sé qui l'hagi dit un amic meu directe del cor, que jo ho dubto molt, no sé qui li haurà donat, perquè jo espero que hi hagi una protecció de dades bastant important aquí al Palau. Llavors, si es pot posar alguna reclamació en aquest aspecte, ja ho buscaré, però em sembla completament fora de lloc. Gràcies. El senyor molt amable, però... Ho fem personalment els candidats. Sí, bueno. Anem buscant adreces d'un a l'altre, ens diuen aquest canta, aquest canta i anem buscant. Això no em sembla massa ètic. Ho fa Convergència i Unió, Iniciativa o algun d'aquests, ja li dic jo que no els porto, També fa la senyora Carulla trucant per telèfon. A mi ningú m'ha trucat a l'altra banda. Sí. Doncs llavors crec que poden posar el M'han mateix. fet una enquesta abans. Doncs pot dir la seva banda. Aquesta preguntant qui havia votat. Exacte. No. Bueno, em sembla que el joc va a dues bandes perquè a mi m'han fet absolutament el mateix. La porta de casa meva a peu de l'altra. No, parlem.